En primer lloc, volem donar les gràcies a la Natasha pel seu gran projecte d'Iconic Houses i sobretot també a tot l'equip de la Pedrera, amb la Marga Visa, la Sílvia, el Jordi i tot l'equip que ens hem anat coneixent durant aquests últims mesos, que ha fet possible doncs, que avui estiguem aquí i us puguem explicar una mica qui som. Però sobretot, avui el que volem fer és donar les gràcies a tots vosaltres, els que sou representants d'aquestes magnífiques cases, que moltes ja formeu part d'Iconic Houses, però que gràcies al vostre esforç, al vostre entusiasme, ens expliqueu aquestes grans històries, feu possible la seva conservació i, sobretot, la seva obertura al públic perquè tots les puguem gaudir. Qui som? De fet, Cases Singulars som una empresa privada de recent creació. Vam néixer el 2004 i el nostre interès o la nostra voluntat és agrupar cases, espais singulars de Catalunya amb un contingut patrimonial amb la finalitat d'explicar la història del nostre país a través de les cases dels seus protagonistes. D'on venim? Tenim més de 20 anys d'experiència en el camp, sobretot de la difusió i la comunicació cultural. Hem estat els amics dels museus de Catalunya a finals dels anys 90, organitzant visites comentades, viatges, sortides per un grup de més de 1.000 associats. Després vam anar als amics del Museu Nacional de Catalunya, que vam estar un any per iniciar el projecte d'obertura dels amics dels museus un cop el MNAC es va obrir l'any 2004 i finalment el 2005 vam tenir l'oportunitat d'entrar a treballar a la Fundació Maller, propietària de la Casa Maller. Aquí vam estar amb tot el projecte de comunicar què implica restaurar i conservar un patrimoni, la Casa Maller, i sobretot com que l'any 2008 es va signar un conveni de col·laboració amb una entitat privada i les institucions públiques per dur a terme aquesta restauració, vam haver de fer un gran esforç per explicar a la ciutadania què era la Casa Maller, qui havia viscut, qui havia sigut el seu arquitecte, etc. Perquè tot i estar al Passeig de Gràcia, en aquell moment, l'any 2005, poca gent la coneixia. Un cop ja van començar les obres de la Casa Maller, amb la Laura ens vam donar compte, i treballant durant aquests anys, que a Barcelona, primer, hi havia tota una sèrie de patrimoni ocult, majoritàriament en mans privades, i aleshores vam veure la possibilitat o l'interès nostre d'anar a parlar amb ells i d'explicar-los que el que ens agradaria era poder-la obrir al públic, però que sempre ens adaptaríem a les seves necessitats i a tal com ells gestionaven o hi vivien aquest patrimoni. Perquè primer ens vam adreçar, sobretot volem donar moltes gràcies a Eduard Rocamora, que és el president de la Fundació Rocamora, qui des del primer moment ens va recolzar, que clar, nosaltres vam dir, vosaltres a moltes d'aquestes cases hi viviu, és a dir, el Palau Moixó, per exemple, que és un palau del segle XVIII, hi viuen. Aleshores, vam tenir que fer un esforç per explicar-li que nosaltres ens adaptaríem a les seves necessitats, obriríem els dies que el propietari ens digués, però que, sisplau, entengués que creiem que també era un patrimoni que podia gaudir tota la ciutadania. I així, a poc, aquests 4 anys és el que hem anat fent. Nosaltres, de fet, sempre diem que som com el Departament de Comunicació i Difusió d'aquestes cases i espais singulars. Som un departament que actuem de forma externa, però que, bueno, el que intentem és, primer de tot, posicionar la casa o l'espai en el mapa cultural de la ciutat, és a dir, que realment la gent conegui que hi ha un patrimoni doncs, que, encara que sigui de forma puntual, es pot anar visitant, i un cop la gent ja el coneix, el que fem és donar-li vida i contingut. Volem que siguin cases vives, que hi passin coses, i no només fem visites, tant pel públic individual o per grups concertats, sinó que organitzem concerts, fem cicles de conferències, activitats familiars, i d'aquesta manera doncs, també fem, o el que ens agrada, explicar les històries d'aquestes cases i les persones que hi van viure. Tenim dues línies d'actuació. Una és les que són tancades al públic, només les podem obrir de manera puntual, i això a vegades costa, perquè la gent ens diu és que vull anar a visitar aquestes cases. Dic, però és que no pot ser, no podeu anar cada dia, perquè no és una institució pública i ni és un museu, i després en moltes hi viuen, i aleshores es fa difícil també obrir-les. I la segona línia d'actuació, que per nosaltres ha estat un gran repte professional, amb el qual hem començat aquest any, el 2014, és ja portar la gestió d'aquestes cases. Ens van donar l'oportunitat d'obrir la Casa Llomorera de Domènec i Montaner, que molts de tots vosaltres veu venir ahir, des del gener de l'any passat,
I així doncs, ens ha donat l'oportunitat de créixer com a empresa, de tenir més responsabilitat, però bueno, ha sigut un gran repte que també el tindrem l'any que ve amb l'obertura de la Casa Ametller. Només dir, abans que la Laura us expliqui una mica quines cases tenim, és que amb tots vosaltres avui, per exemple, hem après molt, expliqueu històries molt interessants i que sobretot el nostre repte és anar unint tots aquests discursos, explicar la història de la nostra ciutat, d'aquests personatges i, de fet, doncs, amb això enriquir-nos una mica més com a persones. Gràcies. Hola, bon dia. Jo l'únic que faré és explicar-vos les cases que formen part de cases singulars i la majoria ja veureu que són privades. Comencem per Casa Ametller, ja us he explicat el Santiago Alcolea, obra de Puig i Cadafalch, propietat d'Antoni Ametller, és una fundació privada. També tenim, bueno, aquí teniu fotografies d'època del senyor Ametller i la seva filla. Casa Bertran, l'edifici està situat, és una obra d'Enric Sagnier, és la seu del Museu del Modernisme de Catalunya, que és una col·lecció privada, en mans de la família Pinós, que l'ha obert al públic. També tenim, per exemple, la Casa Felip, que justament l'acabem d'incorporar, situada en un edifici d'un arquitecte anomenat Tel Fernández i Janot. És una casa construïda el 1901 i és actualment la seu de la Fundació Vilacases, és a dir, és on estan les oficines de la Fundació Vilacases que es dedica a la promoció de l'art contemporani català, bàsicament. Com us deia la Isabel, la Casa Lleó Morera, propietat privada de Núñez i Navarro, és una casa que va heredar una senyora que es deia Francesca Morera i Ortiz i va encarregar la remodelació al arquitecte Lluís Domènech i Montaner. La vam obrir el passat 20 de gener. També tenim, és propietat privada, també tenim algunes que no són de propietat privada, com la Casa Maragall, que sabeu que és la residència del gran poeta Joan Maragall, on es conserva tot... S'ha quedat encallat. Ara, vale. On es conserva tot l'arxiu del poeta i que depèn, en aquest cas, de la Biblioteca de Catalunya i que la podem obrir, per exemple, aquesta només dos dies a la setmana, de manera molt puntual. Casa Rocamora, propietat de la família Rocamora, actualment és una fundació, de fet és la residència de Manuel Rocamora, que va ser un dels nostres grans mecenes, una d'aquestes persones que va fer una gran col·lecció d'indumentària que l'any 68 va donar a l'Ajuntament de Barcelona per crear el Museu Tèxtil, que estava situat allà al carrer Montcada i que ara anirà allà al nou Museu del Disseny. I fixeu-vos que hi era un gran col·leccionista també d'altres objectes. Tenim la Casa de la Seda, un edifici del segle XVIII, construït pel mestre d'obres Joan Garrido. És la seu del gremi dels velers, de les persones que es dedicaven a fer teixits de seda, també propietat privada. Aquí veieu els salons de la casa o de la seu del gremi. També tenim edificis, ja veieu que no tots són cases, residències, que tenim edificis amb altres usos, com és l'Hotel Espanya. Sabeu que l'Hotel Espanya va ser creat com a hotel i que a principis de segle l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner va fer una remodelació i actualment continua en mans privades i continua amb la seva funció d'hotel i nosaltres també el que fem és portar persones a visitar-lo. El Palauell, que esteu aquí presents, on també, obra d'Antoni Gaudí, ja s'ha parlat d'ell, residència del gran mecenes de Gaudí, que va ser Eusebi Güell, on el que fem també és propietat de la Diputació de Barcelona, en aquest cas està en mans públiques, però també el que fem és portar a persones a visitar-lo. Palau Moixó, edifici del segle XVIII, en mans de la família Moixó des del segle XVIII, aquí és on encara hi viuen, és a dir, és el que us deia la Isabel, la marquesa ens obre les portes al Palau i podem visitar una casa on encara es viu avui en dia. Fixeu-vos que es conserva el mobiliari i la decoració original i per això necessitem fer grups petits per poder preservar i conservar el patrimoni original. Què més? Tenim el taller d'Olaguer Junyer. Bé, això són les golfes que les vam obrir fa dos o tres anys, que és la part on vivia el servei, que sempre estem acostumats a anar a veure com vivia l'aristocràcia i la burgesia, però que són cases que sense el servei tampoc haguessin funcionat.
Talleu Oleguer Junyent, situat al barri de Gràcia, és a l'estudi de l'escenògraf Oleguer Junyent i que és propietat privada, és a dir, la família encara hi viu i ens l'ensenya també. Torre Bellesguard, obra de Gaudí, també propietat privada, és a dir, la família Aguilera, que és la propietària de la casa, hi viu encara. I fixeu-vos que és una obra de Gaudí construïda al costat de les runes d'un castell medieval català, de l'últim rei català, de Martí l'Humà. Què més? Després, la gran descoberta que hem tingut nosaltres han sigut les acadèmies, aquestes institucions creades al segle XVIII, molt desconegudes per la societat civil i que ens han donat l'oportunitat d'obrir-les i ensenyar-les des de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, l'Acadèmia de Medicina, l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona i que realment han tingut una rebuda molt bona, un gran interès per part de la societat perquè són entitats molt tancades i que ara sembla que es volen obrir a la societat i així les podem ensenyar. Aquí teniu, per exemple, l'Acadèmia de Medicina, amb el gran saló anatòmic on es feien les disseccions dels morts que venien de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Vam començar a Barcelona, perquè la Isabel i jo som de Barcelona, però realment també a Catalunya hi ha patrimoni d'aquest tipus que també ens agrada obrir-lo. Ens és més difícil perquè no hi som allà, però tenim algunes cases, com és aquesta Vell Racó situat a Argentona, a propietat de la família Navàs. De fet, actualment, sobretot el que fan són el ioga per fer eventos o casaments, però ens han permès l'oportunitat també de portar grups i ensenyar com vivia una família del segle XX. Can Papiol, ja ha parlat el Santiago Alcolea, en aquest cas és una casa que representa com vivia una família benestant del segle XIX catalana. Fixeu-vos amb tot el mobiliari. Casa Coll i Regàs, a Mataró, propietat de la Fundació Iluro, antiga Caixa Laietana, és una casa de Puig i Cadafalch, és com la Casa Matller a Mataró. També és una casa que està tancada al públic i que també el que volem és fer-la arribar a tots nosaltres. Casa Massó no parlaré perquè el Jordi ja ha parlat molt bé, però aquí teniu unes imatges. O Castell Godmar, a Badalona, és un castell on viu una família, encara hi viuen, van cada cap de setmana, és la seva casa d'estiuetx, com aquell qui diu, i fixeu-vos que també ens permeten el fet de poder portar gent i veure com es vivia i com viuen ara, també, com comparteixen. O Castell Jalpí, de fet, per exemple, el castell Estarenys d'Amunt i pertany al grup CERS, que és un grup de distribució, de càterings, etcètera, que tenen aquest edifici patrimonial on també fan eventos i casaments i també han mantingut aquest patrimoni. I finalment la Masia d'en Cabanyes, que també estan per aquí, em sembla, que situada a Vilanova i la Geltrú, en aquest cas també depèn del Consell Comarcal, però també és un tipus de patrimoni que a nosaltres, dintre del discurs de cases singulars, ens interessa incorporar-lo. De fet, el que hem intentat la Isabel i jo, o el que estem fent la Isabel i jo, és intentar unir tot aquest patrimoni en una mena de xarxa o plataforma per ajudar-nos, per poder-lo posar a l'abast del públic i, sobretot, sempre amb grups petits intentant compensar la preservació i conservació del patrimoni i també la voluntat de la família. O sigui, gràcies a tots els propietaris per haver-nos deixat ensenyar aquestes cases i que sapigueu que continuem buscant i continuem obrint. Gràcies.